Rafinha per la dreta de l'atac, fa la centrada, Rafinha, la toca Marquinhos, encara és viva dins l'àrea, pot haver embolic, Luisito! Gol, gol, gol! No el dona, gol, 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 gol de l'uruguayo! Gol de l'uruguayo! Gol de Luisito, gol del Barça, gol del Barça, gol del Barça! Gol de Luisito, gol de Luisito, gol de Luisito! Gol de Luisito, Suárez embolic dins l'àrea, posa el caparró Luisito i barraca! Ja venim! Minut 3 de la primera part, marca Luisito, marca el Barça, Barça 1, PSG 0! Està a punt d'entrar a l'àrea, balla Iniesta, la recupera Iniesta disparó, el xut, gol! Ja venim! La jugada amb Iniesta que la mig penja d'Esperó i se la fan en pròpia porta, gol en pròpia porta, se'l marca Kurzawa, gol del Barça al minut 40. Ja venim! Barça 2, Paris Saint-Germain 0. Una passa, dues passes, cama esquerra, Messi, gol! Gol del Barça, gol de Messi, minut 5 de la segona part, gol del Barça de penal de Messi, quina fava de Messi amb l'exterior, rebentant la porteria, val el gol de Messi, Barça 3, Paris Saint-Germain 0! Neymar, cama dreta, i va anar el xut de Ney, gol! Golaç de falta de Neymar al minut 42, gol de falta, no gol no, golaç de Neymar, el somni és molt complicat, però per què no? Una petita esperança, 4-1, Barça 4, 4, PSG 1, minut 43 de la segona part. Vinga, tope, ara tope! Continua Neymar, hi ha dos del PSG, el xut, gol! Ja venim! Minut 90, 5-1, un gol ens classifica. La penja ara Neymar, apareix Sergi Roberto! T'estimo, Sergi!
T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi Roberto! Gol del Barça! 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 Gol! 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 Gol del Barça! Gol del Barça! Gol del Barça! La remuntada ja és aquí! La remuntada ja és aquí! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi Roberto! I visca la mare que et va parir! Gol del Barça al minut 96! Barça 6! Paris Saint-Germain 1! Mans al cap! Cares d'estupefacció! Llàgrimes, bogeria! Abraçades amb gent que no coneixes! És igual, tots ens estimem perquè som del Barça! I això que estem